¿Qué tal? Nou vídeo en el canal, en este cas sobre un port super especial, el Coll de Pradell, el colós del Prepirineu català, un port que es va donar a conèixer al gran públic aquest 2024 en la Volta a Catalunya i que destaca per ser un dels ports més durs de la geografia catalana. Són 6 quilòmetres des del poble de Vallcebre, amb uns pendents que arriben fins i tot al 23%, i especialment hi ha un quilòmetre que té un pendent mitjà del 15%. Un total de 640 metres de desnivell positiu en tan sols 6 quilòmetres. Un autèntic monstre. Així és que anem a veure si som capaços de fer-lo sense posar peu a terra i a intentar disfrutar-lo al màxim. Anem a per ell. Estem travessant ja el poble de Vallcebre i ja arribem a la primera rampa que s'intuïs ja l'horitzontal. Anem a clavar ja tot el desarrollo. ...32 de pinyó i 39 de plat i cagamunt. Deixant la primera sonadura arrere, al pendent al voltant del 13%, i ara entrem en una zona de relatiu descans per afrontar la poca altra vegada de rampes més dures.
ara segurament no s'apreciarà, però la rampa que per davant és tremenda. $5 quilòmetres al cim. I el pròxim quilòmetre 12,8 de mitjana.
4 quilòmetres. El pròxim quilòmetre és més suau, al 7,4. Primer tram de descans. Uah, ara és moltíssim. I fins i tot una mica de baixada. Oh. A l'esquerra tenim l'accés al coll de Fumanya. Nosaltres seguim recte cap amunt i torna a empinar-se la carretera. Ai. És que pareix que anem, que siga pla i estem al 10%, És tremendo. Septius.
3 quilòmetres a l'11 a 1 de mitjana el segon quilòmetre. Brutal. Ahí tenim el llac. L'antiga mina.
Bueno, seguim. Que ens queda lo millor. Buah. Buah. Bueno, ja davant ja es veu la rampa de més del 23%. Jo no sé si faré peu a terra o què. Em falta desarrollo. Que en este mar estem ja al 11, I no ven el rampón que n'hi ha. Dos quilòmetres, 15,1 de mitjana i 24% de rampa màxima. Uf, no vull ni pensar-ho. Ai. Bueno, hem eixit de la zona del 24% de luz. Super enganxat. I ara estem arribant a la zona del tren miner, tren turístic que hi ha. I també bones rampes.
un descanset, que bo, arribant a l'últim quilòmetre ja. Últim quilòmetre, 7,7 de mitjana. Bueno, estoy bien. Claro.
Buah. Pues ja estem. Coll de Pradell. Brutal. Increíble. Doncs ja el tenim, el coll de Pradell, brutal, un monstre, un colós. No n'hi ha paraules per a descriure'l. 6 quilòmetres, però sobretot aquesta zona del 24% és brutal, brutal, brutal. Quan vens i el fas al teu ritme, en la total tranquil·litat que es pot, perquè és super exigent, realment és quan valores tot el que fan els professionals i que nosaltres, els aficionats, quan estan en aquestes rampes, encara volem i els demanem que ataquen i que donen espectacle, i moltes vegades en aquest tipus de rampes tan dures, en mantindre's en peu i mantindre's damunt la bici ja és més que suficient. En este cas, un encadenat magnífic, coll de Fumanya més coll de Pradell, seria un espectacle brutal tant per a la Volta a Catalunya com per a una possible Volta a Espanya. A veure si algun dels organitzadors veu el vídeo i en fan cas, i així podem tindre espectacle en els propers anys. I res, deixem així ja este vídeo. Espero que us hagi agradat i, com sempre, ja sabeu, si l'heu trobat interessant, doneu-li al like i subscriviu-vos al canal. Fins al proper vídeo!